dic Martina, tinc 12 anys i vaig a l'escola Beethoven. Us vull fer una recomanació per llegir. El llibre es diu La rosa negra. El seu autor és Michel Melin i l'ha il·lustrat Jean-François Martin. És un llibre de misteri. Els protagonistes són en Candy i l'àvia Berta. El llibre tracta sobre un nen i la seva àvia que tenen un hivernacle de flors i decideixen participar al concurs internacional de jardineria amb una rosa negra que guarda un secret molt especial. L'àvia està convençuda que al concurs hi ha un traïdor perquè sempre a les flors més boniques es passa alguna cosa i l'àvia vol descobrir qui és. El que més m'ha agradat és la història que explica. A més, té dibuixos que m'han ajudat a entendre millor el llibre. Si voleu saber qui és el traïdor i si en Candy descobreix alguna cosa, lligueu-vos el llibre. Adeu, espero que us agradi.